Andrés Feliz ha creat escola amb el seu triple de camp a camp contra el Bilbao i Víctor Sánchez va replicar-lo així contra el Santaco. Los enteros siempre me dicen que tire, de 6'75 no la meto. Había tirado una primera parte, no la había metido y tengo que meter este, ¿no? Pero a ver si es el primero de muchos, ¿no? De fet, el Tigre de Guachupita va deleitar-se des de la grada, tot i que el tir de Sánchez no era per guanyar el partit. Sí que va arribar, però, en un moment psicològic, perquè va encetar un parcial de 10 a 2 pels maristes, que van capgirar una diferència a 10 punts per endur-se tot un clàssic del bàsquet comarcal. Tots els equips arribaven a la cita, molts jugadors a la infermeria i tocats. En aquest context, van destacar el petit dels Canillas amb minuts de molta qualitat i 10 punts, i el capità de la nau vermella, Quim Franc, que va fer un pas endavant en els minuts finals amb el seu caràcter del pati i 10 punts anotats en els últims 10 minuts de joc. Fins al divendres i només una estoneta no hem pogut estar tots els jugadors de l'equip per lesions del Quim, per malaltia del Marc i no ha sigut fàcil poder preparar un partit que havíem de preparar bé contra Santa Coloma. Sí que potser necessitàvem tornar a la plana i tornar a trobar-nos amb la victòria. El que sabíem és que Santa Coloma és un equip molt dur, que venia amb bona dinàmica i que no seria fàcil. I a sobre, amb el partit, que hi ha hagut moments que estàvem molt a sota. Tenim jugadors com el Quim Franc, que a l'últim quart sempre dona la talla, doncs és molt difícil. És molt difícil també decisions arbitrals. Sé que és difícil ser àrbit, però crec que es tiren un pas enrere en moments que haurien de fer un pas endavant. Arqués va ser justament el millor del Santa com 17 punts i carregant molt bé la pintura, però la de Mar va plantejar una zona que va complicar l'ofensiva colomenca. M'agrada jugar a la plana, m'agrada Badalona, que em busquen, m'agrada. Casi los de toda la vida aquí, ¿no? Los que hemos ido subiendo de la casa y los que siempre han estado aquí, al final eso es muy importante para nosotros, ¿no? Somos como una familia dentro y fuera del campo y eso nos ayuda a sacar partidos. Evidentment que venir a la plana és una guerra, ja ho teníem molt clar, i sí que m'esperava alguna variant defensiva. Ha sigut més que no hem sabut atacar-la del tot bé, tot i que el moment que hem quasi trencat el partit al tercer quart, el llistó arbitral no ha sigut el mateix i hi ha hagut algunes faltes que sí que han pitat al nostre aro i al seu no. Sens dubte, la nota emotiva la va posar el número 7 del Santa Coloma. Tothom qui entrava a la plana i posava els ulls a la pista s'havia de pessigar perquè sí, l'etern Àlex López ha tornat a les pistes per seguir donant guerra. I és que en el gimnàs i aixecar peses no és el mateix que anotar bombes contra la de Mar. Primer partit del retorn del Mac Colomenc com Jordan amb els Wizards. Una circumstància que ens ha agafat a gairebé tots desprevinguts. Aquest dematí que tornava, sí que portava tot el Nadal entrenant amb nosaltres. Guillem lesionat, tres exteriors que venien tocats d'aquesta setmana. I res, ha fet un molt bon partit i es nota que domina el joc. López Alves es va endur una ovació merescudíssima i una actuació que va acabar amb 6 punts en 18 minuts. Amb la ja clàssica celebració per aixecar la Traveling Band colomenca. L'afició del Santaco, com sempre mobilitzada, comptava amb tota classe de VIPs. Des de jugadors il·lustres com Adriano i Joan Noguera, a futurs Hall of Fame que esperen, com tots nosaltres, continuar gaudint d'Àlex López uns quants partits més.